Bueno, aquest és un altre model de la mosca del Montseny. Està muntat amb un ham del número 15, una ploma Grizzly. A la part posterior s'hi ha configurat un paralup. Com a màstil hem agafat un ice tubing de color taronja i el parachut continua sent la mateixa ploma que hem utilitzat per fer el paralup de darrere, formant un parachut, i hem finalitzat com finalitzem tot, com s'acaba la configuració d'aquest patró de la mosca del Montseny, que és atrapant el 50% posterior. La meitat posterior d'aquest parachut l'hem atrapat per darrere del màstil, i tal com es pot apreciar ens ajuda a inclinar les fibres del paralup que hem configurat com a part posterior entre abdomen i tejadillo. I aquest és el model, un nou model d'aquest mateix patró que hem batejat com la mosca del Montseny.